La vuitena setmana mediterrània de líders econòmics arriba a Barcelona amb un objectiu clar: rellançar la regió com a actor econòmic mundial. La ciutat, per tant, es consolida com l'eix vertebrador dels reptes en aquesta zona. Actuar sentint-se capital, i això vol dir moltes coses, aconteixements, des d'esportius, projectar la ciutat al món. Projectar la ciutat al món com una ciutat mediterrània, com una de les seves característiques més importants. Consideramos que el Mediterráneo globalmente tiene una capacidad de ir más allá que el sol y playa, sino hay patrimonio, hay turismo, hay cultura, hay dieta. Vender el Mediterráneo como región, como lo hace el Caribe, es factible. Barcelona té uns valors consolidats, potència econòmica i voluntat d'acollida. Aquests aspectes són exportables a la resta de països de la riba mediterrània. La marca Barcelona és una suma hacia la marca mediterrània i esta marca mediterrània transforma Barcelona no solament en una marca ciutat, sinó en una marca d'una regió de 800 milions d'habitants. La Llotja de Mar acull fins aquest divendres diferents fòrums sobre els projectes de la regió mediterrània, l'energia, els recursos naturals, les finances, el turisme i el benestar dels ciutadans.